Sempre he tingut molta por a la mort i he tingut 20 morts sobtades. Soc el Miquel i se'm ha parat el cor 20 vegades. Farà 10 anys se'm va parar el cor, em van desfibrilar 3 vegades, la tercera em van recuperar. Tenía una arritmia de la que desconocíamos la causa. Lo primero que hicimos fue ponerle un desfibrilador, que es lo que única función que tiene es, si vuelves a tener otra arritmia, pues darte un choque y ese choque que te salve la vida. Y desde que me lo van implantar, ha saltat 19 vegades més para recuperar el cor. La meva vida va ser dura els primers 2-3 anys. Tenia que anar al lavabo amb la porta oberta, no podia estar sol. De fet, la meva gossa em va ajudar molt a recuperar-me d'aquest trauma que vaig tenir. Hemos visto con el tiempo que es una enfermedad rara del corazón que se llama miocardiopatía arritmogénica. Son arritmias que no entiendes muy bien porque no hay una alteración estructural aparente en el corazón y solo ves inestabilidad eléctrica. No toquem bé les malles, el que faig és que sempre em tiro al terra per evitar tenir més lesions. A unes altres descàrregues que he tingut m'ha passat que he estat estirat, llavors no em desmaio. El xispasso me'l fot estant conscient. És com si sentís un petard dins del cos. Él ha aprendido a gestionar el recibir una descarga del desfibrilador por una arritmia maligna, interpretarla como me he salvado, o sea, he vuelto a nacer otra vez. Jo sempre dic el mateix, que és com quan veiem un accident a l'autopista, que baixem la velocitat durant 2 o 3 minuts i després ens oblidem i tornem a la velocitat que anàvem. Doncs amb això em passa una miqueta el mateix. El cervell d'alguna manera intenta no pensar en tot això i mirar de viure el dia a dia, perquè si no seria una agonia.